Molt bé, doncs tanquem el dia d'avui en la ponència d'un col·lega ben conegut d'aquesta universitat, col·lega i amic de qui compartim faenes en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Abelard Saragossà, ara ho he dit ben dit, no m'he equivocat. Sabeu que Abelard Saragossà, pensa que no és que començaràs fent això, és que continues fent tot, reflexionant sobre la llengua, sobre la descripció lingüística. Ha treballat molt sobre els conceptes lingüístics, té una àmplia producció en aquest àmbit, però això no l'ha impedit agafar i llegir Baldoví i aprofitar Baldoví i fer un treball excel·lent i aprofundir en la llengua que parla cada dia. Segur que la seva preocupació, és la qual compartim molts dels presents, és que passarà en aquesta llengua i en aquest país i què podem fer per dinamitzar el procés en el qual estem embarcats. Doncs precisament vam pensar, jo no sé al final, molt bé, d'acord, has precisat el títol. Vam pensar que, atès aquest paper seu de persona que reflexiona i li agrada la teoria i coneix molt bé el parlar popular, si podia fer-nos un centaure a l'entorn d'aquest concepte. I pensa que la cosa, pel que veig, anirà per així. I veurem. Moltes gràcies per acceptar. En aquestes sessions, així diverses voltes, la qüestió de macroestructura i microestructura. Jo em penso que també podem parlar de macrovisió i microvisió. Jo l'operació que faré serà donar una microvisió perquè trobo que Rafa ha fet una afirmació molt important, que no solament hem de tindre informació, sinó que l'hem de mastegar. D'informació en tenim molta, però si no masteguem la informació, no ens formem. I en conseqüència, el treball que he fet va en aquesta línia, microvisió i amb molta reflexió. Els diccionaris arrepleguen i defineixen les paraules d'una llengua, i el lèxic general només és definit en els diccionaris. En canvi, el lèxic gramatical també es tracta en les gramàtiques. En concret, les paraules que són part d'un camp semàntic i pertanyen a un concepte bàsic de la lingüística també s'estudien en les gramàtiques. Són exemples els adjectius numerals, els quantitatius indefinits, els demostratius, les preposicions febles i les locatives, les paraules coordinants, els verbs modals. Com que ben, que és la paraula que estudiaré, que és una paraula ben popular, com que ben és un terme gramatical, cal analitzar el tractament dels diccionaris, que fan una definició aïllada. I també cal estudiar com actuen les gramàtiques, que haurien de caracteritzar el camp semàntic de cada paraula gramatical. Els motius de l'estudi de la paraula gramatical ben són els següents. En primer lloc, en ho ha fet bé, hi ha un valor qualitatiu, un circumstancial de manera. En canvi, en ben alt, el valor és quantitatiu, en concret, una intensificació. Eixa dualitat obliga a pensar si hi ha una paraula o si n'hi ha dos. Si n'hi ha una, cal dir quin és l'ús bàsic i explicar com els parlants han creat el valor secundari partint del bàsic. En segon lloc, l'intensificador ben és popular en valencià català i en francès. Per contra, deu ser marginal en castellà i en italià. En tercer lloc, ben actua com l'anglès very. Modifica qualificatius, taula ben bruta, atributius, estic ben contenta, poc, ben pocs t'ajudaran, i circumstancials, es posar ben prop de mi. Però no incideix en nuclis nominals ni en verbs. En quart lloc, la dualitat bé i ben forma part d'una particularitat formal, la de bo i bon, algú i algun, qui i quin, la qual no apareix en cap altra llengua romànica. Però, a pesar de les singularitats dites, la paraula ben rep poca atenció en les gramàtiques. De fet, n'hi ha que no la inclouen. En segon lloc, no he vist cap gramàtica que expliqui la vinculació entre treballar bé i ben alt. I, finalment, alguna obra mescla els dos valors, com si no foren diferents. Per tant, l'objectiu del treball és analitzar les aportacions i les limitacions de diccionaris i de gramàtiques significatives. La segona part està dedicada a diccionaris i el primer diccionari és el de Fabra. En la pantalla tenim l'actuació del diccionari. Hi ha coses positives. La primera és haver posat en la mateixa entrada
el bé de dinar bé, que és la primera excepció, i el de ben alta, que és la tercera excepció. Si aneu per punts, el punt que fa 3. Ja sabem que a primera vista són molt diferents, ja que el bé de dinar bé és qualitatiu, dinar d'una manera adequada, mentre que el bé de ben alta és quantitatiu. Ben alta, en definitiva, és molt alta. El fet de posar-los en la mateixa entrada respon a la convicció que una excepció prové de l'altra. També és positiu que primer aparega el valor qualitatiu. Això implica que el valor quantitatiu prové del qualitatiu. Al costat de les actuacions positives hi ha també alguna limitació. La primera excepció és qualitativa, segons podia desitjar-se, satisfactòriament, avantatjosament. La segona excepció també és qualitativa, de bona manera, rectament, especialment d'una manera conforme al deure, treballar bé. Davant d'aquesta actuació, convé preguntar-se quin és el valor general de bé, el qual deu ser aplicable a la primera excepció i a la segona. Més avant comprovarem que a través del Diccionari Català València Balear podem resoldre aquesta qüestió. La tercera excepció és quantitativa, en el grau, en grau considerable, ponderant. Observeu que Fabra, sí, per analitzar bé la definició, hem de saber que Fabra usava 3 sistemes de separació. Un sistema és que hi hagi una barra, un altre que hi hagi dos barres, que és una separació més gran, i la tercera possibilitat és que hi hagi un punt i a part. Per exemple, en la penúltima excepció hi ha un punt i a part, que és la separació més gran que hi ha. Ara, si observem la separació entre la primera excepció, que és qualitativa, i la segona, dos barres. En canvi, quan arribem a la tercera excepció, que ja no és qualitativa sinó quantitativa, dos barres. Per tant, això què vol dir? Una deficiència. I com que hi ha un canvi de contingut semàntic, com que passem de la qualitat a la quantitat, la separació adequada hauria d'haver sigut un punt de part. Mirem ara l'excepció del número 5, que és la penúltima, començant per baix. Diu bé inicial, conjuncional, per afirmar, contradient una separació, un supòsit, qualsevol dubte possible. Un exemple. Bé ho veiem d'aquí estant. Hom suposava que d'aquí estant no ho veuríem, i no és així. Un altre exemple. Bé ho han dit que hi era, replicant a un que afirma que no hi era o no hi és. I bé, ixe ús, que està descrit amb tantes paraules, és quantitatiu, com el de ben alt. Dir tu bé que ho saps és com dir tu prou que ho saps. Tu no ho saps a mitges o regular, no, tu ho saps del tot, completament. I en conseqüència hi ha també un ús quantitatiu. Els comentaris anteriors comporten l'alternativa següent. En el diccionari de Faura hauria d'haver dos parts. Una part per als valors quantitatius, que és la segona, i una altra per als valors qualitatius. I hauria de ser això completament separat. I per una altra banda, cada part hauria de tindre una definició general. A mesura que avançarem, tot seguit mostraré que quan Faura arriba als usos quantitatius sí que fa una definició general adequada. Mirem una altra aportació de Fabra. El seu diccionari diferencia entre molt i ben. Definició de molt, en gran quantitat, en gran nombre, per a l'adverbi en grau considerable. Definició del ben intensificador, en alt grau, en grau considerable, ponderant. Què vol dir ponderar? Ponderar significa sospesar i, secundàriament, exagerar. Quan diem és ben alta, no sospesem, sinó que exagerem. Per tant, ben té el valor de molt, però és enfàtic, és expressiu. De fet, els dos primers exemples de Fabra són oracions exclamatives. El primer és ben alta aquella torre. Resumim, ben significa molt, però amb expressivitat, una expressivitat que és inherent. Qualsevol paraula, si la pronunciem enfàticament, és expressiva. Però en el cas de ben, no depèn de l'entonació, sinó que és inherent del contingut semàntic de la paraula.
A més, no he comentat l'accepció quarta, definida com a del tot. Va en quatre exemples que tenen en comú posar ben entre el temps i el participi. T'ha ben enganyat. No he sentit eixa construcció en la llengua viva i no deu estar molt estesa, ja que no figura en el diccionari català-valencià-balear. Diria que la pregunta pertinent és la següent. Existeix la construcció haver més circumstancial de manera o adverbi de quantitat més participi? En anglès és factible posar circumstancials de temps, de freqüència i de manera entre el temps i el participi. Però entre nosaltres no és factible. Certament, a partir de la construcció atributiva, alguna oració podem crear alguna oració excepcional. Per exemple, partint d'oracions com mal aconsellat, cada dia es troba pitjor, que pot dir qualsevol parlant. O estava ben enganyat, que pot dir qualsevol parlant. A partir d'aquestes oracions es poden crear les oracions que posa Fabra. L'havien mal aconsellat, tan ben enganyat. Davant d'aquest procés hauríem d'evitar l'error de presentar una construcció excepcional com a normal o productiva. En el Google he trobat 6 exemples de tan ben enganyat, però la majoria de gramàtiques. Per tant, què vol dir? Que probablement en la llengua viva això és una construcció que espontàniament no es diu. De fet, la construcció, com és literalment, tan ben enganyat, què és? Bé que t'han enganyat. I en conseqüència, què hi ha darrere d'aquest ús? L'ús quantitatiu que apliquem a atribucions. Fem una valoració del diccionari de Fabra davant de l'adverbi bé ben. Té a favor 4 factors. Primer, ajunta l'ús qualitatiu i l'ús quantitatiu en la mateixa entrada. Segon factor, posa el qualitatiu en primer lloc. En tercer lloc, defineix bé el valor quantitatiu, molt amb expressivitat. I en quart lloc, descriu quasi del tot l'aplicació sintàctica del ben quantitatiu. L'aplica a atributius, a quantitatius i a circumstancials. També té 3 limitacions. La primera és que convé donar la definició bàsica de cada ús, del qualitatiu i del quantitatiu. La segona limitació és la següent. Com en la qualitat, les formes bé i ben també apareixen en la quantitat. El bé de ella bé que ho sabia també significa molt amb expressivitat. I la tercera limitació és la següent. Si posar mal i bé entre el temps i el participi és una construcció irregular, convé dir-ho, no presentar-la com si fos una construcció general. La segona secció té la missió d'analitzar el diccionari català-valencià-balear. En la pantalla està l'esquema de la proposta del diccionari que he dit. Conté 3 característiques positives. Primera, hi ha una definició general i 10 concrecions. La definició general és de bona manera, de manera adequada a la perfecció d'una cosa. Especialment, i a continuació, les excepcions secundàries. Segona característica positiva. De l'excepció número 1 fins a la número 7 són totes qualitatives i de la 8 a la 10 són quantitatives. Però la qualificació, la que apareix en el número 7, que està definida com a imperfecció, aquesta definició i els exemples que posa permet deduir a través de quin procés els parlants han creat, partint del valor qualitatiu i el valor quantitatiu. Per tant, això és una característica positiva del diccionari. No ordenen les excepcions de qualsevol manera, sinó que la darrera excepció qualitativa és la que permet crear la quantitativa. I finalment, en l'excepció número 9, el diccionari català-valencià-balear uneix la intensificació de qualificatius ben esquinçat i la intensificació de la predicació. Si llegim el número 9, ho defineix com a molt. Un exemple ben esquinçat. Un altre exemple. Ai, d'aquell cor que feres bocins. Bé te'n pots d'oldre. I el bé te'n pots d'oldre és el bé que te'n pots d'oldre. Ja tenim, per tant, en la mateixa excepció, la intensificació de qualificatius i la intensificació de predicacions. El diccionari català-valencià-balear també conté 3 limitacions.
La primera és que posa junts els usos qualitatius i els usos quantitatius. En efecte, entre el número 1 i el número 10 no hi ha cap separació. Quan arriba al número 7 hauria d'haver hagut una separació i una altra definició, perquè la definició de bona manera, de manera adequada, és aplicable des del número 1 fins al número 7, però quan arribem als valors quantitatius, aquesta definició no és aplicable. La segona limitació és que dona ben com a sinònim de molt. És a dir, que l'aportació de Fabra es perd en el diccionari català-valencià-balear. També és veritat que es perd en els diccionaris posteriors i apareixerà posteriorment. Per què es perd? Segurament es perd per la paraula que usa Fabra per a definir l'expressivitat. Si usem la paraula ponderar, i ponderar l'entenem com a sospesar, no com a exagerar, no és fàcil que els lectors entenguin bé la definició. I la tercera limitació és que l'actuació del diccionari català-valencià-balear no té l'aplicació de ben a adjectius quantitatius. Hi havia ben poques persones. En canvi, el diccionari de Fabra sí que té aquesta aplicació. La tercera secció estudia el diccionari de Coromines. El seu tractament és breu, però aporta dues informacions importants. La primera és l'antiguitat i l'extensió del ben quantitatiu. És medieval i és de tota la llengua. Diu Coromines, com a intensiu equivalent a molt, ben és corrent en els textos medievals. El corpus informatitzat del valencià, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, conté centenars d'exemples, sobretot a partir de l'any 1400. Mirem els exemples del diccionari català-valencià-balear, que teniu al final. Un rei molt noble i de bones costumes, bé abundós, de Ramon Llull. Un sobrellit blanc amb llistes vermelles ben esquinçat, un document català de 1410. És un home que és ric, que és ben ric, perdoneu, de Saïset, de la Catalunya Nord. Quan era ben a prop de l'arribada del mallorquí Joan Alcover. En definitiva, l'ús de ben és de tota la llengua i és ben antic, des de l'edat mitjana. La segona informació important de Coromines és vincular bé a bo. El llatí bene és la forma adverbial corresponent a bonus. Això significa que bo i bé són la mateixa paraula, com ho són perfecte, qualificatiu i perfectament. Circumstancial de manera. Eixa característica permet fer tres deduccions aclaridores. La primera és que el valor bàsic de bo serà exactament com el de ben, llevant-li el ment. Per tant, abans jo m'he votat una fitxa i no he fet una proposta de definir quin és el valor qualitatiu general de ben, de bé. El valor general és d'una manera adequada en relació a una finalitat. I aquesta definició apareix d'una forma, la primera meitat apareix explícitament en el diccionari català-valencià-balear. Ara, quin serà el valor? Si abans era adequadament en relació a una finalitat, ara serà adequat per a una finalitat. Li llevem el ment i ja ho tenim. Segona deducció de la vinculació entre bo i bé. Poder entendre dos usos expressius de l'adjectiu bo. El primer ús és el següent. A partir de treballar bé, que té un valor objectiu, i a partir de ben alta, que té un valor expressiu, passem d'un treball bo, que té un valor objectiu, a un bon treball, que té un valor expressiu. És una fórmula simplíssima i que ja explica l'ús d'un bon treball. No és cap cosa anecdòtica, sinó que és simplement una aplicació de la dualitat treballar bé i ben alt. Segon ús expressiu, a partir de ben alt, que significa molt amb expressivitat, creem un bon entrepà, que significa adequat en la grandària amb expressivitat. El bon que ara comentem s'aplica sobretot a noms que indiquen mesures. Falta un bon grapà d'arròs. Ha fet malbé un bon tros de tela. Li pegà un bon mos a la coca. Necessitem un bon cabàs d'arena. Voldria menjar-me un bon entrepà.
La tercera deducció de la vinculació entre bo i bé és la creació de bona cosa, que significa molt amb expressivitat i s'aplica a noms i a verbs. Per a comprendre eixa creació, tindrem en compte dos dades. Primera dada, bé i ben s'apliquen a qualificatius, a atributius, a quantitatius, a circumstancials i a la predicació, però no al verb ni a noms. Segona dada, bo és un adjectiu qualificatiu, però el valor gran amb expressivitat, un bon entrepà, està a prop de la quantitat. En efecte, una bona culpa és una gran culpa, igual que molt de formatge ocupa més espai, més volum que poc de formatge. Segons el diccionari català-valencià-balear, l'àmbit geogràfic de bona cosa és tot el català, tant l'oriental com l'occidental i el valencià. Anem ara una constatació i una valoració. Reig diu que aquesta locució, bona cosa, és molt emprada pels valencians i Enric Valor s'enorgullix de bona cosa. Diu, té el seu paral·lel en el francès bon jos. Per una altra banda, inclou en bona cosa Fabra en la seva gramàtica de 1956, el diccionari català-valencià-balear i el diccionari normatiu valencià. En canvi, no figura en el DIEC. Posem juntes les implicacions de l'aportació de Coromines. Bo i bé són, en realitat, la mateixa paraula. Ixa característica és la base per a entendre tres processos. Primer, explicació de l'ús expressiu de l'adjectiu bo, una bona empresa. Segon procés, justificació del valor gran amb expressivitat, un bon grapat. I tercer procés, compleció de l'ús de bé i ben quantitatiu. És a dir, l'ús de bona cosa amb noms, bona cosa de xoveig, i amb verbs, treballar, bona cosa. La quarta secció tracta més diccionaris del valencià català. El diccionari de l'enciclopèdia, el DIEC i el diccionari normatiu valencià segueixen en general el diccionari de Fabra. Però l'aportació de Fabra, ben significa molt amb expressivitat, es perd en el DIEC i es deforma en el diccionari normatiu valencià. El DIEC dona ben com a sinònim de molt i el diccionari normatiu valencià posa ponderant com si fora un valor nou, en alt grau, en grau considerable, ponderant. És a dir, ben significaria ponderant. Correspondència que no és certa. Per una altra banda, el diccionari català-valencià-balear, el diccionari de l'enciclopèdia i el diccionari normatiu valencià mantenen l'ordre definició de l'adverbi més definició del nom. El nom és el que apareix en els béns d'una persona. La causa d'eixe ordre és que el nom és un derivat de l'adverbi i, en conseqüència, primer definició de l'adverbi i després definició del nom. Això no obstant, el DIEC posa el nom, la definició del nom, davant de la definició de l'adverbi. Cal dir que no ha conservat cap diccionari les aportacions del diccionari català-valencià-balear. Primera manifestació, el diccionari de l'enciclopèdia, el DIEC i el diccionari normatiu valencià no posen una definició del bé qualitatiu, que es fonamenta en la paraula adequada. Segona manifestació, el diccionari català-valencià-balear uneix la intensificació d'un atributiu, és molt tranquil, i la intensificació de la predicació. Ell bé que ho sap. Per contra, el diccionari de l'enciclopèdia i el DIEC posen la intensificació de la predicció fora de ben. Ho qualifiquen com a B2. El diccionari normatiu valencià segueix el camí del diccionari de l'enciclopèdia i el DIEC. Primer defineix l'adverbi, després defineix el nom i després apareix una conjunció, que és l'ús que ara comentem. Tercera manifestació de no seguir les aportacions del diccionari català-valencià-balear. El diccionari català-valencià-balear no conté tan ben enganyat. En canvi, els altres diccionaris l'incorporen sense comentar la irregularitat i la marginalitat de la construcció. La secció 5 comenta més llengües, el francès, el castellà i l'italià.
L'ús de bien en francès és més potent que el de bé ben. Té els nostres usos i uns altres, com ara bien a ser, contra la inexistència de n'hi han ben prou. O bien mieux, contra la inexistència de ben millor. La nostra construcció expressiva és este és molt més millor que el teu. El bien del francès també s'aplica a verbs i a noms. En conseqüència, es poden dir nous abongui, nous abongui. Enfront del nostre, ens hem risc bona cosa. O es poden dir depuis bien des années. Enfront del nostre, des de fa bona cosa d'anys. Per a mostrar l'amplitud de bien en francès, he descrit com actua una gramàtica, la de Grévis, que és de 1936. L'índex de conceptes conté 23 remissions a bien. I quan estudia el bien com a adverbi de quantitat, li dedica 3 pàgines. Passem al castellà. En contrast amb el valencià català i el francès, l'ús de bien en castellà deu ser marginal. En el diccionari de l'Acadèmia del Castellà, en l'accepció 7, figura bien i diu adverbio com ponderativo. Jo no sé si això ponderativo implica que han consultat el diccionari de Fabra, on apareix també ponderar. I diu en antepuesto a un adjetivo o adverbio muy, bien tarde, bien rico, bien malo. Per tant, segons aquest diccionari, sí que existeix el bien quantitatiu en castellà. Però després, quan mirem gramàtiques, o apareix molt poc o no apareix. La fitxa ha ficat un parell d'exemples. El segon cas, que és més simple, a l'Arcos Llorac, conté l'adverbio de modo bien, però no l'aplicació quantitativa, i tampoc l'índex de conceptes tampoc apareix. En el treball complet comenta com actuen els valencians. Si sobra temps, que no ens sobrarà, però ens sobrarà, per l'hora que és, podem comentar com actua més valencià quan parlem en castellà, en l'ús de paraula. Bé, mirem ara l'italià. La grande gramàtica italiana de consultazione, en l'índex de conceptes, conté ben più adjetivo, però només hi ha un exemple. E ben contento del resultato ottenuto. I no comenta l'abast que té el procés en italià. A més, quan tracta els adverbi de quantitat, apareixen molto, troppo, più, meno, tanto, poco, un po', però no hi ha bene. David Bilone, que és un alumne de Gènova que vaig tindre l'any 2017, ell trobava estrany l'ús de bene com a intensificador en italià. Bé, passem a la secció de les conclusions. El resultat d'unir les aportacions del diccionari de Fabra i del diccionari català-valencià-balear és obtindre un tractament global i complet. Mirem les aportacions centrals. Primera, cal tractar en la mateixa entrada els usos qualitatius i els quantitatius de la paraula bé ben. Primer van els qualitatius i, posteriorment, els quantitatius. Segona aportació, definició del bé ben qualitatiu, d'una manera adequada per a una finalitat. Aplicació sintàctica d'eixe contingut semàntic. A circumstancials de manera, treballar bé. A atributius, el treball l'ha portat ben redactat. I a qualificatius, ha fet un treball molt ben fet. Tercera aportació, definició del bé ben quantitatiu, molt amb expressivitat. Les aplicacions són a qualificatius, una finestra ben alta, al quantitatiu poc, ben poques voltes canta també, a atributius, ha vingut ben contenta, a circumstancials, ell ben sovint parla sense dir, i a la predicació, bé que t'ajudaré. Per una altra banda, l'aportació de Coromines permet explicar els usos expressius de bo. Primer, de treballar bé, objectivitat, i ben alt, que conté expressivitat, passem a l'ús objectiu de bo, ha fet un treball bo, i un ús expressiu, ha fet un bon treball. En segon lloc, del ben alt, que és molt amb expressivitat, a partir d'això hem creat un bon grapat, que és gran amb expressivitat. I en tercer lloc, hem creat bona cosa per als noms i els verbs, bona cosa de xoguetxa, plorar bona cosa.
Finalment, l'estudi de les llengües de l'entorn ens ha mostrat les coincidències amb el francès i les separacions en relació al castellà i l'italià. Les parts següents del treball analitzen gramàtiques, però així ja no disposem de temps per a resumir les dades que he trobat. Gràcies. He de confessar-vos que quan vaig començar el treball no sabria que obtindria tants resultats. Jo el vaig començar simplement perquè sabia que les gramàtiques no tractaven bé la paraula ben. I això va ser el motiu de començar a tractar-lo. Però després vas furgant i obtens moltes més coses de les que esperaves. M'agrada molt això, eh? Sembla molt interessant. El ben és un... sobretot en altres llengües. En anglès s'ha estudiat molt, és utilitzat també pragmàtic, semàntic i en diacronia. I així sembla que la visió diacrònica seria molt interessant, perquè la llengua antiga té uns usos molt particulars, alguns dels quals hem anat perdent. Però jo crec que hi ha una connexió metonímica clara, no? Entre una cosa bona, és a dir, del concepte de qualitat sobre el concepte de quantitat. I trobo que és una relació fonamentalment de causa-efecte que està també en el sentit cultural i que repeteix en moltes altres contextos. I el que m'estranya és que en castellà la descripció siga tan pobra, basta sentir el castellà hispanoamericà, el castellà popular. És molt corrent, no? Jo no he sentit mai usos com fem en valencià, que frega el valor concessiu, no? Ai, no m'agraden les comarques, ai, doncs bé que te n'has menjat unes quantes, a pesar que t'agradaven i té un valor enfàtic, pragmàtic, de... jo sé que tu te n'has menjat, és aquest ús, no? És que nosaltres, jo almenys el meu manera d'actuar descriuria com a intersubjectivat, no? Perquè jo sé tu què has fet i en realitat estic fent un retret, no? És un ús molt interessant. En castellà això no ho he sentit. Ho he sentit en el meu castellà o en el castellà dels castellans que viuen al País Valencià. Però usos del bien, de valor intensiu enfàtic, en castellà hispanoamericà, que és no dir res, perquè això és tan gran, no? Em sembla que és molt habitual. Pensa en gent que conec, familiar de la Manxa o d'Andalusia i un tros de pan bien grande, una paella bien buena, això són capaços de dir-te en castellà. I no ho hagi descrit, no ho hagi descrit, però probablement és perquè cataloguen dins de la cosa col·loquial i en espanyol tenen una tradició de no fer cas. Tinc la impressió, que és una qüestió purament de la lupa, no sé, tu... No, jo que parlo de la llengua antiga, en castellà com en català, és el B iniciant, el B que diu certament, no? El que significa afirmació. És enfàtic. Sí. És enfàtic, però al mateix temps està afirmant. Sí, però això és el B que jo quasi anomenava com a B que enfatitza la predicació. Però és que el català antic apareix sense el què fins i tot. És que actualment no fem el què, no? Però el català antic, bé apareix tal cosa, certament apareix tal cosa, no? I fins a quin punt el ICB està entre l'afirmació i el que és la qualitat, no? A vegades té problemes, no? De limitació, però el verb un parell apareix, que apareix molt sovint en aquests verbs. És complicat a vegades delimitar si és realment una afirmació, és a dir, certament, o si realment està, és una mena d'atribució al fet d'aparèixer o aparèixer o... No, és que jo crec que la diacronia t'ajudaria moltíssim. Això ho hauríem de, tu, Rafa, hauríem d'aplicar exemples, però el bé que apareix en el diccionari de Fabra és el bé que equival a tu prou que ho saps, i en el tu prou que ho saps ja es veu que la paraula prou és quantitativa. Per una altra banda, l'expressió que tu has fet, Josep, és igual que en italià. El procés es crea a partir del valor qualitatiu. El procés qualitatiu de la paraula bé, podem fer una cosa pot ser poc adequada, però quan una cosa és adequada, el valor d'adequació implica la totalitat. I això mateix és el que deu ser la base per a crear el ben quantitatiu. Com que el fonament és això, i el fonament això existeix en qualsevol llengua romànica, qualsevol parlar pot crear el ben quantitatiu, i segurament totes les llengües l'han creat. Però la qüestió, així, la diferència que hi ha és que entre nosaltres, des de l'edat mitjana, és absolutament general en qualsevol manera de parlar, i està molt reconegut, i en canvi en castellà es veu que no. Per una altra banda, hi ha un fenomen curiós, i és que en els meus alumnes jo els he fet moltes voltes preguntes, i resulta que els alumnes estan convençuts que el ben quantitatiu que no existeix en castellà. I clar, què passa? Que en el castellà que ells parlen,
I aquesta paraula no figura. Després jo us poso exemples sud-americans, reals, eh? I es mostra que sí que existeix, però en la seva percepció del castellà no existeix. I jo, entre valencians, jo l'he vist, entre valencians que pràcticament no tenen relació amb el castellà i, en conseqüència, quan parlen en castellà, van traduint mimèticament, i també l'he trobat alerta entre valencians que tenen molta mania contra el valencià, eh? I que pràcticament actuen com si no existira. I en això segurament la llengua viva els influeix sense voler. I també tinc exemples concrets. Però en el sector mitjà, que és el molt majoritari, la consciència que hi ha, si hi ha que en el castellà que parlem nosaltres, el bien alto que no existiria. Probablement és perquè nosaltres se'ns ha implantat un model estàndard en el qual tinc la impressió que no hi ha entrada, que són mecanismes infàcils, de caràcter pragmàtic. Però que sí que molt més és que és molt habitual, bàsicament tots estem immergits en castellà i hispanoamericà, hem sentit molts textos en els escriptors, que si un cert de castellà vol dir que el castellà americà vol dir que el castellà és antic, perquè la fer va ser exportar-se castellà. Sí, però en tot cas no lleva que pel que fa a model lingüístic en el castellà del nostre entorn això no existeix, i en el nostre sí, però des d'un punt de vista objectiu és una diferència. Jo el que no he sentit és això que els catalans ven a que és estrany. Però si no figura en el diccionari català valencià balear és perquè... Això no és el meu cas, no m'he ben explicat, suposo. Però aquest ús sí que, això sí que en castellà és... Bien que has venido, bien que has venido, això no sé. Què és el que et dic, eh? No quería venir, pues bien que has venido. A pesar que no querías venir, has venido. I això que sea, no sonaria ara, però bien grande, un bocadillo bien grande, és bien rico. Jo no sé si ho dieu això, ploure bonic ho dieu. Ploure què? En meu dialecte podem dir, ui, plou bonic, ha plogut bonic. És el mateix que sentim. Acaba sent intensitat. La interferència que hi ha entre l'estàndard espanyol i el castellà popular és molt gran. El castellà popular ha quedat completament desdibuixat davant de l'estàndard. És que... Jo he parlat amb vosaltres amb la persona que no parla català i valencià i dius, mare, quin castellà més bonic, no? I es completen moltes coses diferents a l'estàndard que veus a la televisió o que m'ha fet vosaltres valencià. Però nosaltres això ho hem d'aprofitar, eh? A mi el que m'importa és que en la percepció dels valencians el bien no existeix en castellà, i això coincideix en l'actuació de les gramàtiques, que pràcticament no el tracten. Després hi haurà el castellà real, d'ací o d'allà, que s'allisa que existeix, però en el model lingüístic que ens envolta a nosaltres, no. I en conseqüència és una diferència que jo trobo que hem de ser conscients i que l'hem d'aprofitar. La col·loquial, i això... Sí, és això. Per ser col·loquial, per ser ciutat... Això, el Corde, fes-li una ullada al poble. És que a lo millor depèn també de quin parlar italià, eh? Ell era un alumne de Gènova competent en llengua, eh? I a mesura que ho tragàvem en classe, ell em deia que en el seu italià que això que no existia. L'italià estàndard normal és una expressió perfectament normal. Clar, té un ús molt més limitat que en català, per exemple, perquè moltes designacions són impossibles en italià. Però el que sí que crec que és significatiu és que, igual que en català hi ha la posició entre bé i ben, que és formal també, exactament el mateix passa en italià entre ben i bene, perquè també és important. I quan s'anteposa, obligatòriament la E ha de desaparèixer, per tant, és una forma ja diferent i que té un valor diferent també. I per tant, jo crec que ahir es podria aprofundir un poc. A banda que després també hi ha altres expressions, hi ha un poc més literàries, pot ser de ventista, per exemple, de temps ben merescut, no? Per exemple, o també que s'estava dient de la llengua medieval, les mateixes estructures en italià. Jo sé, així, en el material que he reproduït no és tot el que tinc, però en el material tinc una reproducció d'un diccionari italià que apareixen molts exemples del ben quantitatiu. Però clar, després te'n vas, jo he consultat una gramàtica i en l'eix gramàtica no troba res. I la gramàtica és una gramàtica en tres volums, no és una gramàtiqueta. Sí, sí, sí.
Molt bé, gràcies. Sí.